Avui estem a l'Estruc i entrevistarem a l'Amanda i el Jordi de la companyia de circ Voldament. Doncs el Jordi i jo ens vam conèixer fa molts anys, quan teníem... Tu quants anys tenies? 17? 18. 18? 18 fa com 10 anys, més o menys. I ell començava a fer circo i jo començava a fer teatre. Ens vam conèixer així, i nunca más se supo. I fa 2 anys, un altre cop, ens vam tornar a retrobar, ell tenia una companyia, jo tenia una companyia, etc. Ell va acabar amb la seva companyia, jo estava cansada del teatre i vam dir, anem a jugar. Anem a fer circ. Jugant allò, juga per aquí, vola per allà. I al final vam dir, venga, va, nos casamos, o què? I ens vam casar. O sigui, fa 2 anys que esteu amb aquesta companyia i la vau crear vosaltres tots junts. I per què Voldament? Bueno, té doble sentit. De vol, vam estar buscant vols nous, al final vam arribar a aquest. Vol del pato, perquè és volem, i de ment té doble sentit. De demència o de... I en realitat de demència perquè vam estar buscant el significat de demència i la demència no està considerada com una malaltia, sinó que és una part, o sigui, les persones que vivim en societat, no? El que defineix com a dement és algú que se surt d'aquesta societat i funciona d'una altra manera, que no és la normal, correcta, quotidiana, que tothom entén. Llavors, tenir una demència és que el teu cervell funciona d'una altra manera, no? I, no sé, per mi el circ és bastant dement en aquest sentit. I per què circ i no teatre? Bueno, no sé, jo el circ vaig acabar el batxillerat, ja tenia clar que volia fer circ. Després vaig anar a Rogelio, i el primer curs que vam fer de circ és on ens vam conèixer, se m'ha dit, però bueno. I després vaig fer l'escola, va ser com va desaparèixer ella, vaig fer l'escola 2 anys, i vaig fer les proves de model·les, amb una altra tècnica. I bueno, vaig entrar, vaig tornar, vam fer la companyia aquesta, es va acabar i fa 2 anys vam fer. Jo et puc explicar la meva versió, que jo vinc del teatre. Jo he fet teatre des que tenia 15 anys i m'he guanyat la vida del teatre. I per mi la diferència abismal que hi ha entre el circ i el teatre és que aquí t'hi jugues la vida. O sigui, aquest aparell és un... Veus aquelles 2 plataformes petitones? Allà el Jordi s'hi posa de peu i m'agafa i em llença. I em llença, faig un mortal o faig qualsevol cosa i em torna a agafar. I aquesta sensació de sortir i saber que volaràs per 3 segons i que la teva vida està en perill i que si no t'agafa fots una hòstia a terra, aquesta sensació per mi és impagable. I el teatre això no t'ho dona. I també volíem saber què és el quadrant. Això és el quadrant rus. I us podem passar un link d'uns vídeos de quadrant rus del Jordi i jo, perquè veieu la tècnica. I després, bueno, ens vam llegir informació vostra i tal, i vam trobar que us vau inspirar un joc per a aquest espectacle. Sí, Conseqüència és com la versió d'aquí, em sembla. El cadàver exquisit és el que feien els surrealistes. Sabeu aquell joc de... un escriu una història i deixa l'última paraula i li passa l'altra i l'altre ha de continuar la història? És aquest joc. Nosaltres volíem saber què li veu trobar aquest joc per poder posar-li, per inspirar-vos en aquest joc i posar-li el nom a la vostra obra. En realitat és coincidència. És a dir, no vam dir, hòstia, aquest joc és el que ens dona tal, és el que ens dona el nom, no. Nosaltres havíem pensat que a l'espectacle hi hauria un cadàver i que la noia que arriba, que és el seu aniversari, és com un lloc apocalíptic futurista, no? I llavors la noia arriba, no té lloc, no té menjar i troba un cadàver i diu, me'l menjaré perquè no hi ha res més. O sigui, no tinc una mica com Viven, saps? La pel·li aquesta. I el surrealisme és una manera de treballar que a mi personalment m'agrada molt. I vam descobrir que aquest joc, els surrealistes, li deien cadàver exquisit.
I llavors era com... La connexió era molt heavy, no? Nosaltres estàvem parlant d'un cadàver, de la noia que se'l volia menjar, que no hi havia res més, és un cadàver exquisit perquè no hi ha res més, i els surrealistes utilitzen això com a joc. Vam dir, home, niquelau, inspirem-nos en això. I després, o sigui, tracteu la mort com algo absurd, no?, en aquesta obra. Per què ho tracteu així? Bueno, perquè la mort a vegades també li dones una connotació que la que tenim aquí és molt dolenta i és una cosa negativa. Com molt tràgica, no? I, bueno, potser donar-li una volta, no? Això, Una altra visió. Sí.